tenim el micro i és tot vostre. Ningú vol dir res? Ara, ara. Hola, bona tarda. Bé, jo sóc una de les persones que estic convençut que hi ha una majoria amplíssima, no àmplia, amplíssima del sí al referèndum. O sigui, aquest referèndum està d'aquella manera. Primer, encara no s'ha convocat. Després veurem què passarà el dia que anem a votar, el dia 1 d'octubre, perquè lògicament sortirà un 90% de sí. Vull dir, aleshores, els dos dies en teoria proclamarem la independència. Vosaltres penseu que amb el senyor Puigdemont i el senyor Junqueras a la sal de la poltrona proclamaran la independència? És exactament el que jo penso. Vull dir, de fet, el referèndum no crec ni que el fàgim. Però, vull dir, per què també es va abandonar el 27 de setembre que portava en el programa la declaració unilateral d'independència quan és l'única manera que verdaderament podrem ser independents? Gràcies. Jo crec que en relació al 27 de setembre, que es va dir, com, si recordem, perquè tirem una mica enrere, es volia fer una consulta el 9 de novembre i el Tribunal Constitucional va dir no es pot fer cap consulta i el senyor Artur Mas va dir doncs farem un procés participatiu, vam fer un procés participatiu però que no era vinculant i després es va dir que substituiríem la consulta que no ens havien deixat fer per unes eleccions que en diríem plebiscitàries i que per tant la gent que anés a votar unes determinades formacions polítiques votaria que sí a la independència. Però allà teníem un problema, que és que hi va haver gent que es negava a votar sí a la independència acompanyat d'un programa polític que potser no compartia. Hi ha persones que no se sentien còmodes amb el programa polític de Junts pel Sí, hi ha persones que potser no compartien el programa polític de la CUP i què feien llavors? Com votaven sí a la independència? I vam votar altres opcions. I eren opcions doncs, que potser no eren ni sí ni no a la independència, eren un programa. Per tant, allà hi havia una dificultat en comptar els resultats. És a dir, com comptem la gent que el 27 de setembre va dir no a la independència? Què fem? Agafem tota la gent que va votar PP, tota la gent que va votar Ciutadans, tota la gent que va votar PSOE i què fem amb la gent que va votar el Partit Animalista? I amb la gent que va votar Catalunya Sí que es Pot? I amb la gent que no va anar a votar perquè no el convencia cap programa? El problema de les eleccions plebiscitàries és que tenen una lectura difícil i que aquell 48% de vots entre Junts pel Sí i la CUP no permetien dir hi ha una majoria de la població que diu sí a la independència. I això, com que ho fem en confrontació amb un estat espanyol, era potser difícil de sostenir, era difícilment defensable que podíem comptar en el no persones que havien votat opcions polítiques que no deien ni sí ni no. Per això nosaltres posem a sobre de la taula la qüestió del referèndum, perquè ens sembla que un referèndum és clar, és nítid. La pregunta la coneixem, s'ha fet pública. Vol vostè que Catalunya esdevingui un estat en forma de república? No cal que en aquest moment votis quin model de sanitat voldràs. No cal que en aquell moment diguis d'acord, estic d'acord en que l'Opus Dei tingui escoles en el meu país i que siguin sufragades amb fons públics. No cal que diguis, em sembla bé que els peatges siguin cars i que el transport públic no arribi tot arreu. No. El referèndum és clar perquè demana sobre una cosa concreta. I per tant a nosaltres ens sembla que és un instrument democràtic de primer nivell i que és l'únic que serveix per saber realment si tenim un suport majoritari, perquè necessitem saber-ho. Necessitem saber què vol la gent d'aquest país. De fet, a nosaltres, que som independentistes i que ens encantaria que hi hagués una majoria amplíssima de gent que volgués el sí a la independència, estem disposades a perdre. Passa per davant la voluntat de saber què vol la gent d'aquest país que l'opció pròpia. El que sorprèn d'altres formacions polítiques és que tinguin tanta por d'escoltar la gent. Nosaltres demanaríem que la gent del no exposi els seus arguments, faci actes, expliqui que amb l'estat espanyol doncs, serà millor les condicions materials de vida, que donin les raons que vulguin. El problema és que hi ha una gent que decideix no donar suport a aquest referèndum. Per això torno a l'àmbit de les esquerres. Les esquerres, clar que hauríem d'estar totes posant arguments a sobre de la taula. I dubtes també. Nosaltres ho dèiem, no tenim garanties de que la República Catalana sigui automàticament millor.
però jo crec que cap persona de les que en algun moment de la seva vida ha començat a lluitar no tenia cap certesa que guanyaria. Si pensem en les primeres insubmises, homes, en aquest cas és just no utilitzar el femení, els insubmisos, els objectors de consciència, els primers, els que van ser pututs a la presó, vosaltres creieu que pensaven que hi havia la certesa absoluta que s'aboliria el servei militar obligatori? Jo estic convençuda que no. Ells ho feien perquè entenien que ningú els podia obligar a la força a ensenyar a matar. D'altres perquè no els donava la gana servir a l'exèrcit espanyol. I van guanyar, o vam guanyar col·lectivament, el dret a no haver de fer la mili de forma obligatòria. Vosaltres penseu que les dones que s'organitzaven en els anys 70 en les vocalies de dones de les associacions de veïns per permetre que les que volguessin avortar ho poguessin fer amb clandestinitat, pensaven que estava garantit que poguéssim avortar en millors condicions com ho podem fer ara, no el que volem, eh? Volem avortar de forma lliure i gratuïta i no ho tenim encara, però ho tenim millor que ho tenien les dels anys 70. Sabien que arribaria això, no en tenien cap certesa, però sabien que no hi havia una alternativa que no fos intentar que la dona que no volgués tenir un fill no l'hagués de tenir per obligació. I així podríem fer un llistat llarguíssim de les senyores de Pomar de Badalona quan segrestaven autobusos per fer que els autobusos arribessin als seus barris. Tenien cap garantia que realment la ciutat faria arribar els autobusos als seus barris? No. Per tant, jo crec que no se'ns pot demanar les garanties absolutes, ni una fe absoluta, ni una confiança cega. Tenim dubtes de que això pot acabar no com ens agradaria, és clar. Però què fem? Que ens paralitzin els dubtes? Fem que els dubtes o que la por o que els temors o que els complexes ens deixin com? Inactius. Avalant el que ara tenim. Avalant que tinguem un estat que hagi decidit que primer van els interessos dels bancs i que primer va pagar el deute als bancs abans que qualsevol política social per a la gent. Jo crec que, ni que sigui per aquesta qüestió concreta, tu prens partit i tu dius, no sé si guanyaré, no sé si tothom que diu que arribarà fins al final, arribarà fins al final, però tu, que pots decidir sobre tu mateix i no sobre els altres, sí que pots decidir prendre cartes amb l'assumpte i, per tant, entendre que si som majoria les que creiem que aquest referèndum s'ha de fer, és més difícil que es tirin enrere. Si som majoria la gent que interpel·lem que un cop s'ha donat la paraula d'alguna cosa, la paraula donada serveix i que per tant és per complir-la, és més difícil que la gent estiri enrere. I tant de bo que dintre d'aquestes majories que demanem que es faci aquest referèndum fóssim una amplíssima majoria la gent que tenim ganes d'acabar amb les desigualtats, amb els privilegis, la gent d'esquerres en definitiva, amb tots els seus matisos, perquè llavors estaríem més a prop d'aconseguir que efectivament aquesta victòria del sí serviria per fer una república que no fos una còpia de l'estat que deixem, sinó que fos una cosa bastant més digna. I de fet, si pensem en el referèndum, no? El dia que l'esquerra independentista surt a fer una roda de premsa i posa el referèndum al centre del país com a demanda no de l'esquerra independentista, sinó precisament com a demanda de país, ho fa amb una lògica de que el referèndum és un instrument radicalment democràtic. Què vol dir això? Doncs que vivim en societats, amb institucions polítiques que el màxim que ens deixa és votar cada 4 anys a l'Estat espanyol, votar cada 4 anys a la Generalitat, algun procés participatiu per decidir alguna llei a veure si es vol fer alguna esmena, que la gent, jo crec, jo fins que no vaig entrar al Parlament, poc m'enterava de que hi havia processos participatius, i si vius en un municipi, doncs segurament es podran fer referèndums per escollir si aquesta plaça vols posar els arbres aquí o els arbres allà. Estic simplificant una mica perquè ara els ajuntaments sí que s'estan posant a fer referèndums. Però el que vull dir és que per nosaltres és un instrument que trenca aquesta lògica institucional d'anar a votar cada 4 anys i au, que és una cosa que revoluciona la lògica de la política institucional, que la gent més jove no hem decidit mai res amb un referèndum i que per tant obre no només aquesta possibilitat de capgirar la lògica de la política institucional, sinó que obre la possibilitat al marc mental i polític de decidir moltes altres coses. Nosaltres volem decidir-ho tot. Si volem una república catalana, però també si volem pagar el deute.
i volem decidir si les autopistes, com deia l'Anna, han de ser privatitzades o han de ser públiques. I volem decidir si les nostres escoles són públiques 100% o si n'hi ha de concertades. I volem decidir com ha de ser el nostre territori. I les dones també volem decidir que una política d'estat sigui acabar amb els feminicidis. I el referèndum com a instrument democràtic posat al centre d'aquest conflicte democràtic amb l'Estat i d'aquest procés de mobilització ciutadana posa, és una simbologia política potentíssima. I a més, és el que dona la legitimitat de que això és de la gent i és del país, ni de la CUP, ni de Junts pel Sí, ni de si els comuns ara sí, ara no, ni de si el PSC es vol posar del costat del règim o no. El que estem dient és que això és un tauler de joc trucat on nosaltres sempre perdem, on les classes populars sempre perden, a la Constitució espanyola, a l'Estatut retallat, fins i tot als nostres ajuntaments, i ho diu l'esquerra independentista, que tracta de fer de cada institució un camp de batalla. Però és que sempre perdem, nosaltres sempre perdem. Per tant, el referèndum també adquireix aquesta importància, aquesta radicalitat democràtica, aquesta apostar perquè sigui la gent qui decideixi de manera clara, nítida, que decideixi si vol un estat independent en forma de república, que decideixi si vol pagar un deute i que decideixi com carai organitzar el seu territori, les seves ciutats, els seus barris i les seves viles. Per això insistim tant en que el referèndum és un instrument imprescindible en tot aquest procés. Perquè el que va començar el poble ho acabarà el poble. I per això és tan important i ens ho creiem tant i hem engegat aquesta campanya perquè creiem que és un instrument no només vàlid sinó radicalment democràtic. Fem un rotllo tan llarg que cada pregunta que la gent diu no, ja està, ja està. Podeu triar quan rato responem. Podeu parlar, fer la pregunta i dir no podeu parlar més d'un minut i mig. Podem intentar. Bueno, hola. Jo acabo d'arribar. No sé si heu parlat de tot això que esteu parlant sobre l'aspecte de que si estem fora del marco constitucional, de la llei i tot això. Podries explicar aquest tema? No sé si l'heu donat ja. Segurament una mica per sobre. Que un referèndum està fora del marc constitucional? Probablement sí. Que una llei de referèndum està fora de la Constitució i de l'Estatut d'Autonomia? També. El que passa que ens sembla una mica pervers que el que està passant en aquest país es restringeixi a un debat jurídic. Perquè sabem que bàsicament, o a les facultats de dret, el que s'explica quan s'intenta explicar què és el dret, no? Què són les lleis, què són les normes, què és l'ordenament jurídic, s'intenta explicar que és una forma de resoldre conflictes. I que per tant, quan tu tens interessos contraposats, fas una llei que reguli els interessos i que per tant pacifiqui aquella situació que sense una norma seria un enfrontament permanent, d'una forma una mica bàsica, però la idea, no? La llei, les normes s'expliquen així. I per tant, nosaltres el que estem veient és que la Constitució, l'Estatut d'Autonomia, la llei vigent, lluny de ser un instrument per resoldre conflictes, l'estan convertint en un instrument per generar conflicte. És a dir, jo crec que és inaudit que quan tu tens una manifestació massiva de gent d'un país que en un percentatge amplíssim troba normal poder votar i poder decidir, la resposta sigui la Constitució no ho permet. Perquè sabeu quanta gent de la que ara vivim en aquest país, per tant, diguéssim, gent viva, va poder votar la Constitució espanyola? No arribem al 20%. És que la majoria de la població, el 80% de la població, la Constitució espanyola no la vam poder votar. I resulta que és irreformable. I resulta que és una Constitució que ha de guiar les nostres vides encara que nosaltres no haguem tingut l'oportunitat de dir no a aquesta Constitució. De fet, bona part de la gent que la va votar també va ser per dir no a la Constitució. Llavors, que permanentment aquesta Constitució
funcioni com a límit, ens sembla que parla d'un estat amb molt poca voluntat d'exercir la democràcia, d'un estat que està disposat a utilitzar la llei com a arma de conflicte i no com a resolució de conflictes, i que a més ens sembla que és una llei que no té legitimitat, perquè és que l'amplíssima majoria de la població no l'hem votat, i la part de gent que sí que la va votar en un context, i ens agrada recordar-ho, de por. Se sortia, i ho sabeu perfectament, dels 40 anys de franquisme i hi havia molta por. És l'única constitució de tota Europa, l'única, no n'hi ha cap altra, que s'aprova en un context de violència de l'extrema dreta. Acabaven d'assassinar els advocats laboralistes d'Atocha, gent del Partit Comunista. No hi ha precedents en cap constitució de cap país que mentre s'estava redactant estiguessin assassinant l'extrema dreta. Hi havia un clima no només de por, és que hi havia un clima de violència. És que l'estat d'excepció, l'estat de setge i assassinar obrers en manifestacions era una cosa relativament normal. Feia 4 dies que estaven executant a la gent a Garrotville o que els afusellaven aquí a Cerdanyola. En aquest context es fa la Constitució espanyola. I com no volen que tinguem en compte que molta de la gent que en aquell moment va votar sí ho va fer des de la por, des del temor que si allò no sortia endavant potser tiràvem enrere. Que això funcioni com a límit a persones que sabem perfectament, no perquè ho haguem viscut, però perquè la nostra família sí que ho ha viscut, que és una dictadura, és que ni que sigui per respecte a ells, no hem d'admetre de cap manera que ens diguin que el límit és la Constitució. És difícil, per tant, fer les coses al marge de la llei? Segurament més complicat que no fer-les dintre de la llei. Però quan un dret s'ha guanyat dintre de la llei? Perquè en aquesta comarca, que a més, ara no tant, desgraciadament, però hi va haver moltes vagues, hi va haver molta mobilització obrera. Era legal fer aquelles vagues que feia la Força de Cornellà? Era legal el que feien aquelles treballadores? Estava dintre del marc normatiu? Evidentment que no. Evidentment que no. Era legal que les dones es tanquessin a les esglésies mentre els seus homes estaven tancats a les fàbriques? No. Era legal moltes de les coses que s'han fet, com la manifestació a Sant Boi de l'any 76? No, ni tan sols allò era legal, malgrat el dictador ja hagués mort. És que els drets mai s'han guanyat respectant la llei. Perquè quan tu vols aconseguir un dret, és que no el tens reconegut. A vegades tenint-lo reconegut, també et toca batallar-lo. Perquè la Constitució també reconeix el dret a l'habitatge. I que jo sàpiga, només a la ciutat de Barcelona hi ha més de 1.000 persones cada dia dormint al carrer. Per no parlar de la gent que ja s'ha organitzat per viure a casa de famílies, o viu en pensions, o viu sota la por de ser desnonada. Per tant, sovint tenim drets reconeguts que no els podem aplicar. Però quan els volem guanyar, segur que és perquè no els tenim reconeguts. I nosaltres el dret a votar en un referèndum, com que no el tenim reconegut, som conscients que l'haurem d'exercir al marge de la llei. I ens sembla també molt trist que algunes formacions polítiques, no vull que penseu que tinc cap obsessió concreta amb cap formació política, però resulta, si més no, inquietant, paradoxal o et deixa una mica atònit, quan veus que qui et fa la defensa més aferrissada de respectar la llei és el senyor Coscubiela. Que el senyor ha viscut tota la vida de ser alliberat de Comissions Obreres. I està alarmat i s'esvera d'aquella manera que s'esvera ell. Ho dic aquí perquè com que li diria a la cara no tinc per què amagar-me, diguéssim. I s'esvera d'aquella manera i diu és que el que esteu fent no respecta l'Estatut. I dius, hombre, clar, molt bé. Ho has entès? Sí, sí. Volem fer una cosa que el marc legal no dona la gana d'admetre, o qui aplica el marc legal no dona la gana d'admetre. Per això dèiem que la via és la de la desobediència. Ja sé que és una paraula que sembla que sigui molt forta o que sigui cosa d'uns radicals, però desobeir vol dir que quan a tu et diuen no se't permet votar, tu diguis doncs jo desobeeixo el teu impediment i aniré a votar perquè crec que és un dret que he de conquerir i l'única manera de conquerir-lo és exercitant-lo. Bé, doncs, moltes gràcies a totes les persones que heu pogut venir. Hi ha una dona que vol preguntar. Ai, perdó.
Doncs, última intervenció. Val. Gràcies. Hola. Sí. Sí, és l'última intervenció. Gràcies. Jo us volia preguntar si està previst què passarà amb aquells alcaldes de ciutats tan importants com Lleida, que s'ha pronunciat, que han dit que no permetran, que no donaran facilitats per la realització del referèndum. Perquè, clar, quines conseqüències pot tenir això, no? I... Responem ràpid perquè ens diuen que hem d'acabar. Eh? Sí. Però legalment no els hi passarà res. Queden absolutament emparats per la legislació espanyola que no vulguin obrir i no hi ha cap legislació que prevegui una sanció per un alcalde que no vulgui obrir els col·legis. Jo el que espero no és tant que hi hagi conseqüències jurídiques o repressives pels alcaldes que no vulguin obrir els col·legis, que no n'hi haurà, sinó el que espero és que hi hagi ciutadania organitzada a Lleida o on sigui, que d'ara fins a l'1 d'octubre truqui cada dia si cal a les portes de l'Ajuntament exigint que la gent que vulgui pugui anar a votar. Que si el senyor Ros no vol anar a votar, no hi vagi. Que si el senyor Ros vol anar a votar i vol votar no, que ho faci. Però que la gent que pugui anar a votar de Lleida té el mateix dret d'anar a votar que ell de no anar-hi. I moltes gràcies per haver vingut una altra vegada. I moltes gràcies a tothom. Fins aviat. Bé, i només per anunciar-ho, el següent acte de la mateixa campanya és aquest dijous a Sort i avui, com hem parlat d'acollida, el següent acte va de la defensa del territori. Moltes gràcies per venir una altra vegada. Hey,